Senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al Camerino de Cultura Jove. Estem a punt d'obrir les seves portes, així que, si us plau, comencin a ocupar els seus llocs, que la funció és a punt de començar. Què no pot faltar al vostre camerino? Al meu camerino no hi pot faltar algo de fruita. Quin és el vostre ritual abans que comenci la funció? Realment no tinc un ritual abans de començar un concert, però jo crec que sóc molt d'abraçar i de com, va, que anirà superbé, ens ho passarem genial. Sobretot l'important és passar-s'ho bé, llavors intento com remarcar això abans de sortir. El Camerino, amb Judit Anyora i Eudald Fadí. I avui també amb Sara Roy. Sara, què tal? Com estàs? Benvingut al Camerino. Molt bé, bon dia de pluja. Escolta, ara ens dies que no podia faltar en el teu camerino personal una mica de fruita. Fruita, 100%, sobretot poma i plàtan. Sí, específiques, eh? Sí, plàtan bastant bé, perquè és fàcil i com... Sí, i la poma m'encanta, perquè refresca... Una mica de sucre abans de començar jo crec que sempre va bé, i la fruita m'encanta. Avui hem obert les portes del nostre camerino a Sara Roy, cantant, compositora i periodista, que des dels 12 anys és dins del món de la música i amb grans temes com, per exemple, aquest. No importa si no em parles, ni les teves paraules. No m'importa si et trobo de cara, si et saludo amb les mires. Però és la tornada, eh? Estàs esperant la tornada? Sí. A veure, escoltem-la. Pujo el volum per no escoltar-te més. Bueno, la deixarem de fons, no? Baixem-la una mica. Escolta'm, Sara, ets de posar-te nerviosa abans de sortir a l'escenari? T'he de dir que sí, sempre hi ha nervis. O sigui, no em poso histèrica, però hi ha nervis que crec que són bons perquè al final és que t'importa el que fas i vols fer-ho bé, no? Doncs avui intentarem posar-te una mica nerviosa. A veure... T'explico ràpidament quin és l'objectiu de la primera secció del Camerino. Nosaltres tenim tot de preguntes apuntades i tu tindràs exactament un minut per contestar-ne el màxim possible. Per tant, Vale. 60 segons per anar a pinyons Soc tan lenta. a contestar totes les preguntes Tan que lenta, puguis. a veure. Com Tu ho veus? dispara i llavors, si vols matisar Complicat. alguna cosa, tindrem temps després. Vale. Doncs som-hi, perquè el temps comença en 3, 2, 1... Temps! Primera pregunta. Cançó que no et cansaries mai de cantar. Veus? És que fatal. És complicat, jo què sé. És que és difícil. Que no em cansaria mai de cantar. Pot ser teva Lucía o- de Serrat. I aquella que et faci una mica de mandra? Mandra. Jo què sé. Yo quiero bailar toda la noche. Aquesta Artista veritat amb qui que- t'encantaria fer una col·laboració. Amb la Maggie Rogers. Ciutat on t'agradaria fer un concert. Ciutat on m'agradaria fer un concert. O poble. O poble. A veure, Llagunes. Lloc més estrany on hagis fet un concert. Ostres, a un poble de Lleida, però un poble com de 3 persones, com increïble. Però va ser dels millors concerts. Quan has cobrat en el teu volum més mal pagat? Ha sortit a pagar. O sigui, llavors com? Ni zero, saps? Amb números negatius. Pitjor anècdota en directe. A veure, pitjor anècdota. Vale, Temps, ostres. però deixem que el temps, l'expliquis, però et deixem que l'expliquis. l'expliquis. Vale, és que veus, jo us he dit que era molt lenta. Pitjor anècdota. És que sóc una mica desastre. Llavors em passen bastantes coses, tipus que se m'acabi la pila de la guitarra en directe, que Què això dius? ara ja vaig previsora i porto 10 piles a la... Què no pot faltar al camerino de la Sara? Piles. I que algú del públic me n'hagués hagut d'anar a buscar una i portar-me-la a comprar-me-la i me la portés i De que em poguessin veritat? seguir. Sí, literal. No, això és molt drama. Pobre. És molt drama. Hi ha una altra pregunta que també et vull fer, que és el millor de la indústria musical és punts suspensius. Compartir la música, jo crec. I el pitjor? Jo crec que el ritme frenètic d'haver de treure música, de com... Jo crec que la pressa. El no parar, no? Sí. Suposo. Vinga, va, continuem, perquè el que fem ara és anar cap al passat. El que hem fet és recuperar la teva adolescència quan vas formar part del grup Macedònia i hem trobat això. Pesada, estic esperant a tu, mira la cara, estic agobiant si no És que és fortíssim perquè això va marcar una època, una generació. Hi ha gent que hem crescut escoltant aquestes cançons. Com Sí. recordes tu Molt aquells bé. moments? Mira, just l'altre dia vam quedar amb les nenes, Encara que us seguim porta- quedant, Ai, que fort. ens seguim veient. Sí, és una època molt bonica, que jo recordo molt d'amor i com...
no sé, vam fer molta pinya, va ser una època també de descobriment, de que realment jo volia com agafar aquest camí de la música i ho recordo molt positiu. O sigui, va ser quan vas entrar al grup que vas decidir que aquest era el teu món i que tu et volies dedicar realment a això. 100%, clar, jo no havia pujat mai a un escenari, de cop comences a fer molts concerts, a més no ho fas sola, sinó que ho comparteixes amb 4 noies més que tenen la teva edat, que compartiu quasi el mateix, llavors sí, va ser molt xulo. A més, l'any 2021 vas presentar Amar, que va ser el teu primer àlbum, si no ho dic malament. Si la màgia del destí ens portés a mitjanit, les estrelles que vam ser ahir. Si la lluna et prem del pit... Aquest era el teu primer projecte en solitari. Sí. Què volies explicar amb aquest disc? I mira, és que precisament, perdona, però clar, està sonant Som, que realment de vegades costa que les cançons com tinguin una llarga vida, i Som és una cançó que seguim fent en directe tant als concerts acústics com en banda, llavors... És d'aquelles del primer àlbum és un que... d'aquells temes que segueixen com tenint vida i crec que això és molt bonic. I la teva pregunta era... La meva pregunta era que què volies explicar amb aquest disc, perquè era el teu primer disc en solitari després de sortir de Macedònia. Jo crec que era una mica la meva carta de presentació, de fer un recull de totes aquelles cançons que tenia escrites des de que vaig començar a escriure música, que era amb 15 anys. Llavors vaig fer una mica de recopilació de tot i també com per poder mostrar el que feia, no? Quan vas començar a notar que les teves cançons començaven a arribar a tanta gent? Jo crec que amb Som precisament va ser la primera cançó que va sonar a la ràdio i que la vaig treure abans d'entrar a discogràfica de manera independent i no sé, vaig començar a veure que realment ressonaven, no?, d'alguna manera amb la gent. Crec que això és bonic, que al final com tothom es pugui fer seva les històries que expliques. I jo tinc un dubte perquè hem dit que vas estudiar periodisme, és periodista al final, però com vas encaixar aquests dos mons? Perquè entenc que la música t'acompanyava mentre estudiaves. Com va anar tot Sí, això? t'he de dir que periodisme era el meu plan B, vale? Era com el típic, tingues un plan B, perquè clar, el món de l'art, la música és molt complicat. Sí, bueno, el món del periodisme tampoc és per tirar Ja, coets. exacte. Però bueno, va ser molt xula la carrera, jo m'ho vaig passar molt bé i realment crec que el periodisme també em va ajudar com a poder-me expressar encara millor i a poder com agafar tot aquest aprenentatge i també transmetre-ho a nivell de lletra i escriptura. Sí, jo crec que al final m'agrada comunicar, m'agrada el periodisme cultural, crec que és algo com segueixo fent, segueixo escrivint en alguna revista, llavors com, bueno, és algo que tinc allà i que també m'agrada molt fer. A més, l'any 2024 vas treure el teu segon disc, Alter Ego, que era força diferent al primer. El meu alter ego, alter ego. M'imagino que quan ja has tret un primer àlbum hi ha moltes expectatives pel segon. Vas sentir molta pressió? Jo crec que la pressió sempre la tens, però crec que ara mateix estic fent un canvi d'intentar com... al final com treballar a nivell intern i de dir si al final crees alguna que a tu t'agrada i et fa sentir bé, agradi o no, tu estaràs orgullosa i contenta amb allò, llavors crec que estic fent aquest camí. Tot i així, com bé diu el títol del disc, que es diu Alter Ego, llavors era intentar provar i trobar aquesta diva que la Sara també té dins i que té des de petita. Llavors és un treball que cada cop era una cosa totalment diferent, molt més electrònica, molt més pop de... convida més a ballar la gent que el primer. Superstar, sí. I tenia ganes de fer això i tenia ganes de fer un directe amb banda, amb ballarins i tot, i és el que vam fer l'any passat, llavors és com algo que volia fer sí o sí, un xec a la vida i ja està, ja seguim. I ara què et queda per fer? És a dir, que tens alguna as a la màniga Doncs per fer un altre canvi, un altre gir? Crec que estic en un moment molt més introspectiu, com comentava ara. Llavors, es ve música nova aquest any. Jo crec que serà un 2026 molt xulo, que en res comencem gira. De fet, el dia 11 estem a l'Orfeó de Lleida. Ara en parlarem perquè ho tenim... I moltes ganes d'aquesta gira que ve i moltes ganes de la música i el que estem treballant a l'estudi, perquè estem treballant moltíssim. Jo crec que serà xulo. De fet, fa poc vas treure un senzill compartint amb tu la vida, que el tenim aquí. Compartint amb tu la vida, he après a ser millor. Compartint amb tu la vida.
Avui també ets aquí perquè pròximament et podrem veure a Lleida gràcies a Curtcircuit, que de fet és un festival superxulo que programa en diverses sales repartides per arreu del territori, oi? Total, i estic molt contenta realment de poder-ho fer amb ells. A més, anant a Lleida, que és com un lloc que de vegades costa molt anar i em feia molta il·lusió començar la gira allà, que és com algo diferent, però... A l'Orfeó, que és un lloc xulo. Sí, no hi he anat mai, però per això tinc moltes ganes, la veritat. Els hem de dir que tenen entrades disponibles a Cultura Jove per veure la Sara Roy a Lleida, per tant no us ho podeu perdre. No us ho perdeu perquè hi haurà nous setlists, com estem preparant cançons noves, tot molt xulo, música nova potser, qui sap. Música nova, Potser. Haureu d'anar a Lleida per veure-ho i això mateix, teniu entrades a Cultura Jove a preus reduïts, vull dir que excuses les justes perquè serà molt gros això. Escolta'm, Sara, no sé si hi ha alguna altra data o sorpresa que ja ens puguis anunciar. Mira, no, jo crec que d'aquí res, com a través de xarxes ja a veure si podem anunciar cartell de concerts d'aquest estiu. Et seguirem. De moment només dic l'11 d'abril i ja està. Així tothom compra l'entrada i tothom ve perquè serà molt guai. Marquem el calendari l'11 d'abril i després tots pendents. Ho anem veient. Perquè hi haurà gira segur, no? Això sí. Sí, hi haurà gira. Per això, moltes ganes. I ara sí, arribem a la recta final del Camerino pujant sobre l'escenari. Sara, el que ve ara és un disordat de tota la vida, no sé si saps en què consisteix. Nosaltres et direm dues situacions i tu has de dir quina prefereixes. Vale. Judit, estàs preparada? Preparadíssima. Sara, preparada? Doncs vinga, som-hi, perquè anem amb la primera situació. Aquí tu pots pensar, no fan falta els 60 segons. Sí, no. Mira, Expressa tant com vulguis, perd el temps que et faci falta. Va, anem amb la primera situació. Escriure una cançó molt personal o una cançó pensant en el públic i el directe. Molt personal. Molt personal, claríssimament. Conduir amb la música a tot volum, a tota castanya, o conduir sense música? Música a tot volum. És que jo no entenc la gent que condueix sense música. Ma mare a vegades la porto al cotxe i em fa baixar la música i li dic, però què és això? A veure, jo t'he de dir que... No, jo t'he de dir que quan passo moltes hores a l'estudi i torno de l'estudi, intento com dir, vale, vaig a fer el trajecte fins a casa sense música perquè si no arribo, acabo molt mal de cap. Tot el dia amb música, tot el dia escoltant coses. A més, que no ho escolto com, que bé, tal. No, escolto analitzant tot. Llavors, clar, això és una altra cosa. M'agobio. Però si es tracta d'un trajecte molt llarg, sí. Escoltes música teva, per això? Sí, bueno, quan estic com composant i estem treballant en nova música, molt. O sigui, molt a nivell de, Sara, deixa-la d'escoltar uns dies, però em costa. O sigui, llavors la trec i ja no l'escolto mai més. Perquè te la saps de dalt a baix. Sí, però abans l'escolto molt. Tercera situació, actuar en una festa major o en un gran festival? En un gran festival. Sí, no? Sí. Superstar. Quarta situació, tenir un èxit ràpid o una carrera lenta però molt sòlida. Carrera lenta molt sòlida. Clar, aquesta era més fàcil, Exacte. I última situació, que aquesta la fem a tots els nostres convidats, actuar de ressaca o a 38 de febre. És que jo he actuat a 38 de febre i no sol que estar mai de ressaca. És que ha de ser molt xungo actuar amb febre, tot i que hi ha molts artistes que... I a sobre cantant. Ja, cantant. Però que... Clar, però què fas? Vull dir, tinc concert, em prenc algun xuto i després ja, jo què sé. És que és molt sacrificat, Ho intentes com... I són diversos els actors i també cantants que ens han dit que quan puges sobre l'escenari et cures i que tens alguna cosa que ho dones tot i llavors tens una baixada històrica, però... Com que el teu cos... No sé si pels nervis, l'adrenalina, com que ho aguanta i després estàs feta merda, però ho aguanta, sí. Sara Roy, mil gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí. Ha estat un autèntic plaer. Un plaer. Ens veiem a l'Orfeó de Lleida. Quin dia era? Vindreu, Vindreu. A l'11 d'abril. Vindreu. Home, sí, vindrem. I tant que vindrem. I a més, dins de Cultura Jove teniu tota la programació de Curtcircuit, o gairebé tota. Vull dir que xafardegeu perquè teniu propostes molt interessants i amb sales que potser no hi heu anat mai. Vull dir que és un bon moment per anar, per exemple, a l'Orfeó de Lleida aquest 11 d'abril. Ens veiem, com sempre, amb un nou capítol cada dilluns al YouTube de Cultura Jove i també a 3cat. I recordeu que entrant a Cultura Jove podreu aconseguir entrades amb preus reduïts per anar a teatre, concerts, festivals. I mentrestant, que tingueu tots i totes molta merda!